A primera hora del dematí, el molí del Camí Vell començava a prendre forma. La rehabilitació ha estat possible gràcies a les aportacions de les administracions i també a les donacions de ciutadans, empreses i entitats, però sobretot a la feina d'una quarantena de voluntaris que fent paret seca, netejant la zona i tallant les fustes a mà, s'hi han deixat la pell. Mesos, ha dut a lo millor un mes. Passa és que me va agarrar un infarto també allí fent una viga i vaig vindre diumenge de Son Dureta, d'allà de Son Espases, i dilluns ja estava fent faena, fins que ho he acabat, no he parat, fins ahir que vaig pintar. Dintre d'una isla com Menorca, el molí és una cosa típica. A la faena que nosaltres en l'associació el que volem és treure de l'oblit els molins de Menorca. I recuperar la seva imatge per millorar la del municipi és la idea de l'Ajuntament d'Es Castell, que assegura tenir un remanent de 30.000 euros per rehabilitar també el molí de la Santa Creu. Recuperar els béns etnològics, es dignificar, es potenciar la benvinguda del poble d'Es Castell. La inauguració del molí no es farà fins que estigui llest el carril bici que ha d'unir Es Castell i Maó. Les obres començaran d'aquí a un mes.